El bàsquet dels meus fills està ple de coses positives. Es mouen, tenen amics sans, no estan tot el dia enganxats a la tele i a l'ordinador. Permet que la família anem plegats a diferents indrets del país, que compartim amb d'altres famílies caps de setmana esportius i que els meus fills no pensin en d'altres històries i sí en els beneficis de l'esport. Això hauria de ser suficient perquè els pares estiguessin encantats que els seus fills practiquessin esport. No entenc per què volen ficar-se allà on no els demanen. Aquestes paraules del meu amic Joan, els millors cigrons del Berguedà, serveixen per encetar el programa d'avui, Educació amb l'esport. Benvinguts al Famílies i Escola. L'esport és una excel·lent eina educativa. De fet, per exemple, quan faig una conferència poso la primera diapositiva, que és la meva diapositiva preferida, poso educació en grans lletres, una lletra molt gran, molt gran, molt gran, i poso mitjançant, i després poso l'esport en petit, perquè quedi clar que la potència de la primera paraula respecte a la segona. L'esport és una eina per educar i té unes possibilitats brutals, perquè l'esport, a més, és com una mini-societat. El que passa en el món de l'esport reprodueix el que passa en la societat. I, per tant, ens interessa que els nens i les nenes visquin d'una manera lúdica el que després l'acompanyarà al llarg de les seves vides. Hem escoltat el professor de l'INEF Catalunya, Carles González, potenciant els motius pels quals l'esport és beneficiós pel créixer dels nostres joves. Veiem una família, els dos, pels quals l'esport, molt important a les seves vides i a la vida dels seus fills, el fill Gang Min juga a futbol i la filla gran, Suye, fa patinatge i natació. Sentim el que ens explica. A mi m'agrada moltíssim l'esport, faig de tot. Per això, des de molt petit, el Gang Min l'he portat a tots els esports que faig, des del gimnàs d'arts marcials, fins a golf o a tennis, també el porto alguns cops. Ara tenim l'avantatge de que vivim en una comunitat que hi ha pàdel, piscina, natació i tot això podem fer-lo. Però principalment l'esport com educació crec que és molt important. Nosaltres, mediante l'esport, volíem que tingués una alegria, però al principi ens hem donat compte de que és un estès, era un estès, perquè el nen fa 2 anys que juga a futbol i no li era un nen que no li agradava perdre, però ni a les caniques ni al partit, a res. Jugava de jugador i volia ser porter. Ja, jo quan un nen diu que vull ser porter, hi ha 2 raons, està boig, o és un nen que està molt segur de si mateix. En el cas del Gang Min és que està molt segur de si mateix perquè li agrada i tot això. Al principi, com no li agradava perdre res i li ficaven 12 gols, 10 gols cada partit, venia a casa però plorant, que no volia anar als partits i tot això. Però una mica el van imposar de que hi ha una obligació. No és un esport individual, com és d'equip, tu tens que anar autosuperant-te. I també, més important que dels gols, és veure si ell ha fet tot el possible per millorar. Suye, el año pasado, no bajaba a piscina porque tenía miedo. El primer día de apertura de piscina, Suye tuvo algo miedo de agua. Entonces, el año pasado, durante todo el verano, no bajaba. Pero hay que perder este miedo, ¿no? Por eso ya he hecho un cursillo de natación para la Suye y en principio le gustaba mucho, pero le he explicado, Suye, tienes que perder este miedo y también como hay otros niños, lo ven y no quieren, siempre quiere también ganadora, ¿no? Un espíritu de ganadora. Y como todos los niños se meten, lo hacen, ella también creo que pensaba que yo también tengo que hacerlo. Doncs ja tenim el tema de l'esport bastant situat. Però encara cal concretar una mica més. Carles, ens ajudes? Doncs la pràctica esportiva, el que pot oferir als nens i les nenes, és una cosa bàsica, que és aprendre a guanyar i aprendre a perdre.
I això vol dir pues, tolerar la frustració i bueno, veure que realment les coses a vegades surten bé i a vegades no surten tan bé i no passa res. Moltes vegades el que tenim com a referència és el que passa en l'alt rendiment esportiu, que és el que surt per les mitjans de comunicació. I clar, aquest és un element que va una mica en contra de nosaltres. No? A vegades veiem com jugadors, sobretot d'esports com el futbol, que apareixen per la televisió, els mitjans, bé, amb una victòria d'una manera desenfrenada. Llavors, el nen o la nena vol reproduir aquest model. I aquest és el nostre gran enemic, podríem dir, no? I, per tant, la idea és que quan un nen o una nena guanya un partit, ha de tenir respecte pels companys, en aquest cas, els adversaris, que no han pogut guanyar aquell partit. A la societat hi ha unes normes. Amb l'esport hi ha unes normes, també. I s'han de respectar. I, a més, aquestes normes estan dirigides per un àrbitre. I a la societat també hi ha àrbitres que jutgen el nostre comportament. Per tant, el respecte a les normes, a l'àrbitre, a la figura del teu entrenador, que pren decisions per tu i les has de respectar, perquè és el que ell sap de què va el tema, això és fonamental. I l'esport ho té. Aquesta és la gràcia. El problema és que després focalitzem, o algú focalitza l'atenció en coses que no s'han de focalitzar, però si focalitzem l'atenció en el valor, és molt ric l'esport. Dintre de l'esport hi ha molta varietat i cada tipologia d'esport ofereix uns valors molt potents per treballar. Per exemple, els esports individuals fomenten l'autoexigència, l'esforç individual, el repte que suposa la millora cada dia. Esports d'adversari, tipus de lluita, per exemple, judo, taekwondos, o per exemple, doncs, el tennis, pàdel, que hi hagi un adversari directe. Clar, la interacció amb un oponent directe fa una riquesa brutal. I, per exemple, en esports de lluita, doncs, l'autocontrol, el control de l'adversari, les normes de relacionar-nos amb l'oponent, el punt de vista tàctic també és molt important, de com tiro la pilota en funció de com me la tornarà. Per tant, esports d'adversari també molt potents. I després els esports col·lectius, que clar, donen una gamma impressionant de valors per treballar la cooperació, el treballar tots plegats per aconseguir un objectiu comú. Tenint en compte una pràctica regular, allò saludable, els beneficis en el rendiment acadèmic estan garantits. Hi ha estudis que ho avalen i, per tant, animo molt a les famílies a potenciar aquest element de gaudir de la pràctica d'activitat física, sí, per la salut, per les relacions socials i també pel rendiment acadèmic. Ja heu conegut la família Do, veritables esportistes. Us vull presentar ara la família García Ribas, que des del seu punt de vista ens volen parlar dels valors que atorga l'esport. Som uns pares que sí, que ens agrada educar els nostres fills en l'esport, sobretot si és un esport col·lectiu. O sigui, ens agrada la idea de que formi un part d'un col·lectiu, perquè això transmet valors de solidaritat, de grup, de companyonia, i que no és tant l'un contra un, sinó formar part d'un equip. No? I a més... I que hi ha de millors, i que hi ha de pitjors, exacte. Això fas tu millor, l'altre ho fa millor, no? Vull dir, de no sempre estar competint, sinó d'això, de grup. El fet d'aprendre a guanyar o a perdre és un dels valors que s'aprenen molt amb l'esport, no? I aquesta és una de les coses que sempre m'ha fet pensar, no? Acceptar la frustració de quan un es perd, no? És a dir, que clar, com parlàvem abans de la competitivitat, la paraula competitivitat fa por, no? És a dir, que si, clar, el món ja ho és molt de competitiu, no? Llavors hi ha molta gent que es preocupa, digue, si ja competim per la vida, per la feina, a més hem de competir amb l'esport i amb el nostre temps d'oci. Això ho he parlat moltes vegades i a priori no té per què ser dolent, no? És a dir, tu pots portar-ho bé si aprens que acceptar la frustració, que no cal que siguis el millor. I el que ensenya també l'esport és que quan tu siguis gran això ja ho hagis passat. És que jo crec que tot el que tu de petit no hagis après amb el tema dels sentiments o no hagis assimilat bé, de grans tens problemes. Altres valors que potser també em venen al cap, no? L'esforç, la constància, són dos valors que transmeten l'esport, no? Vull dir, o ets un supercrac, o si no, potser, probablement si ets més constant, doncs potser arribaràs igualment, no? Vull dir, lluny. O més lluny, no? Perquè els que... però necessita constància i dedicació i esforç, no? I la cultura de l'esforç potser ara està molt en l'aire, però l'esport te la dona. Jugar és passar-t'ho bé. I els meus fills van a fer esport, però és que estan jugant. Els nens han de jugar. No han de competir, ni han de treballar, ni han de ser els millors en tot. Han de jugar. I amb l'aprenentatge del joc s'aprèn molt millor.
El cas dels García Ribas, que recordeu són pares del Roger i del Pau, dislèctic un i tímid l'altre, l'esport també ha ajudat els seus fills a desenvolupar-se millor davant algunes dificultats. O sigui, la dislèxia no es millora, bueno, es millora, però no s'arregla, això és agoïnat amb nosaltres, però sí que ha millorat molt el seu amor propi, perquè allà no hi ha notes, no hi ha lectura, no hi ha escriptura, per exemple, amb el tema de dislèxia, per un altre nen que sigui TDAH o que tingui una altra cosa, l'esport li serveix per treure els companys que el tenen classificat i enquadriculat a dintre d'una escola amb una valoració, en un altre lloc on tothom és neutre. Ningú sap què passa amb ell a l'escola. Per tant, ell torna a ser ell sense... Sense càrrega, sense la motxilla que... Exacte, que porta, que posa, soc TDAH o soc TEL o... A més, practica un esport que és amb animals, no? Fa horseball, que és com una mena de bàsquet a cavall, i clar, el cavall no jutja, no? Llavors, ell sempre diu això, no? Que amb el cavall ja sent molt a gust perquè... És un bon company. És un bon company, no jutja si m'equivocaré o no, doncs ell em dona tot el que té i fem un equip, no? I els companys, bueno, companyes, perquè tot són... Nenes. És un equip de nenes, però que ja està molt a gust, no? I precisament per això. I l'esport també li ha servit per la psicomotricitat, no? Vull dir que tenia alguna dificultat, probablement també per la dislèxia, doncs a compenetrar molt bé els hemisferis cerebrals i a bellugar-se d'una forma millor, no? Vull dir que en aquest sentit sí que ha sigut positiu. Bueno, esport et dona això. Per exemple, el meu fill petit és bastant molt tímid, no? Sí. I fa de porter amb un equip de futbol i bueno, ha aconseguit treure el caràcter i fer que els seus defenses es posin. Que això sempre li deia a l'entrenador. Si no poses la teva defensa, mai seràs un bon porter. Bueno, doncs l'ha ajudat a treure això que era molt tímid i li costava molt la... Així doncs, les famílies haurien d'ancorar algunes idees claus que tenen a veure amb les nostres actituds com a pares, per tal d'afavorir aspectes educatius mitjançant l'esport. I necessitem que el Carles, el nostre professor, ens les traslladi. Els nens i les nenes és bastant de sentit comú, eh? El que han de fer és fer-los costat en tot moment. És a dir, donar-los suport i estar al costat d'ells i de les seves decisions. És a dir, les famílies entenc que no s'han de preocupar per si guanyen o si perdran un partit, o dos, o tres, o els que calguin, no? La pregunta del milió, quan arriben els nens i les nenes de jugar, no és quan heu quedat? No, la primera pregunta és si tu has passat bé, si has gaudit amb la pràctica de l'esport. Una de les problemàtiques de l'esport en edat escolar són moltes vegades, no sempre, perquè també no podem generalitzar, però moltes vegades les famílies, clar, van a veure els partits dels seus fills o filles com si allò fos un Barça-Madrid o un Barça-Atlètic de Madrid, no? Allò a cridar l'àrbitre, com si l'àrbitre tingués la culpa d'alguna cosa, a escridassar els seus fills perquè no fan el que ells creuen que han de fer. Clar, tots aquests comportaments estan fora de lloc totalment. Precisament en el Consell Esportiu del Baix Llobregat hem creat una competició en edat escolar en el que ja no només compta guanyar, que és el que fins ara és el valor que se li donava a l'esport. Només val els 3 punts del marcador. En el Consell estem fent una lliga que està involucrant a 4.000 nens i nenes actualment, en el que cada partit val 10 punts. 3 són de marcador, si guanyes, i els altres 7 punts són punts de valors. És a dir, que si volem potenciar els valors, que comencin a comptar en la competició. La competició té molts valors també afegits, perquè és la vida també. I la competició la tenim en les venes. No cal donar-li més pes del que ja té. Llavors jo crec que el paper dels tècnics i de les famílies és contrarrestar. És a dir, en una competició en què 3 punts és el marcador i 7 punts són els valors, no et pensis que els nens i les nenes, com només són 3, no, ells quan estan jugant intenten guanyar. Sovint els pares, i també les mares, perdem el nord davant del fet esportiu dels nostres fills. És cert que no totes les famílies fan el mateix, i és cert també que la majoria de famílies actuen molt curosament. Les desavantatges del futbol hi ha moltes, més que hi ha moltíssimes. Primer, però crec que és culpa dels pares, en principi, perquè nosaltres pensem que... Bueno, jo crec que ja l'he superat, però nosaltres pensem que tenim meses. És una inversió de futur que ens retirarà. I molts comportaments que es produeixen al camp de futbol, jo no vull que el gamin el segueixi, perquè no és una conducta. L'esport és per disfrutar, per fer companyerisme,
per anar a tenir autosuperació, no per guanyar calés. I si ho fan molt bé, pues, que vindrà, ja vindrà. No, jo quan veiem un partit de futbol com perdir el Barça-Madrid, que hi ha de tot, o el Barça-Atlètic, que hi ha molta gent, ja, dic, hola! I ell ja es dona que això no es fa. Parlant de futbol, coneixerem ara l'experiència Barça Kids. Hem anat a l'Escola Pia de Sarrià, una de les escoles que segueixen el programa creat per la Fundació Futbol Club Barcelona, que té l'objectiu d'ensenyar valors a través de l'esport. Una experiència de veritat que vull que conegueu. L'esport és una eina fonamental per a l'educació i especialment per a l'educació en valors. Evidentment hi ha tota una formació personal en el nano quan fa esport a nivell físic, a nivell doncs, motriu, psicològic, etc. Però des d'un punt de vista dels valors i per tant de l'educació en valors, l'esport és molt important perquè és una activitat que posa en relació a nanos i per tant aquest fet relacional és el que provoca doncs, que hi hagi tot un espai on educar valors. El programa Barça Kids parteix de dos eixos motivacionals, que són l'esport i el joc. Més que res, perquè tot aquest factor lúdic és fonamental, i no només en la infància, sinó bueno, jo crec que en tota l'etapa vital de les persones. El factor lúdic, diguem-ne, vol dir passar-s'ho bé, això implica que estem despertant emocions, i si hi ha emoció hi ha aprenentatge significatiu. Per tant, ens sembla una cosa absolutament indissociable. Aviam, les targetes! I el que es pretén doncs, és, a partir de 5 valors troncals, que són els que coincideixen amb els valors del Futbol Club Barcelona, que són l'esforç, el respecte, la humilitat, el treball en equip i l'ambició, serien aquests 5 valors sobre els quals treballem, però de la mateixa manera no treballem només amb aquests, sinó que a partir d'aquests despleguem tot un entramat de valors. De vegades els fills doncs, expressen o una sèrie de contravalors, diríem, doncs aquest no respectar el contrincant o riure-se'n de l'altre quan perd o quan s'ha fet mal. Evidentment, això són coses que als pares els preocupa i que s'han de treballar molt. I per tant, aquest àmbit esportiu és molt important que es fomenti això. Ens contradiem moltes vegades en aquest sentit. Des del punt de vista teòric tenim molt clar com hem d'actuar, però a la pràctica potser després no surten els comportaments adequats o coherents amb aquesta teoria. A través de les nostres emocions expressem els valors i les emocions moltes vegades són molt espontànies, evidentment, i poc controlables, però les emocions també s'eduquen. Per tant, també és important doncs que hi hagi també aquesta educació en valors acompanyada també d'una educació de les emocions. Jo crec que si alguna idea va quallant en el programa d'avui és la de necessitat de compartir l'esport amb família, la seva pràctica i també l'assistència a esdeveniments esportius. Ho hem de fer plegats, tots junts. Serà molt més educatiu. Una de les qüestions que creen més adherència a la pràctica esportiva és fer l'activitat física i l'esport juntament amb els nens i les nenes. Sortir en bici, anar a córrer amb ells, fer activitats conjuntament. Això d'una banda, això és la part més lúdica i més de lleure de l'esport. I després, d'altra part, també acompanyats, és precisament veient, no? Veient aquests espectacles esportius en què es produeixen moltes situacions que són educativament molt potents. Clar, sempre i quan hi hagi una reflexió després. És a dir, quan Cristiano Ronaldo es treu la samarreta i ens ensenya la seva tableta de xocolata, clar, la meva filla, per exemple, deia, hola, quina passada! No, espera, Núria, és que mira com van, és que 4-1, és que no ha fet absolutament res en tot el partit, marca un gol que no serveix per res i ara va... Llavors, clar, ella ho veu ja d'una altra manera. No? Llavors hem de veure, hem d'acompanyar i hem d'aprofitar aquests moments que són impagables. Jo sempre dic que en el món de l'educació, si no existissin aquestes situacions conflictives, les hauríem de crear. Però bueno, amb l'alt rendiment no cal inventar-nos res perquè ja està tot inventat. Però de vegades aquella frase, a casa Sabater és el més mal calçat i a la del sastre el més apedaçat, es fa realitat. La mare Martells és monitora d'activitats dirigides, però els seus fills cap dels dos practica esport. Ells ho valoren com una cosa important, això de l'esport, però malgrat tot no han volgut mai obligar-los. Potser el fill que ha sigut més
més proper a la mare, sí que l'ha acompanyat, no? L'ha acompanyat a les classes, ha fet que, mira, passa-t'ho bé, inclús ha fet classes amb ella, i hem pensat, jo als meus fills li he dit, escolta, hauríeu de fer esport, hauríeu de fer alguna cosa, té l'exemple de la mare, i ells pues, han tingut una miqueta de mandra, no? Quina tenim la sort, per altra banda, de que no són d'aquells que es foten fins al... O sigui, que mengen bollos i bollos i bollos i bolleria i s'engreixen a lo tonto. Gràcies a Déu, doncs tenen una genètica més a la de la mare que no la del pare, gràcies a Déu, no? Sempre, Enric, vols que t'apunti a futbol? Vols fer... Ai, no, mama, ai, no. No, santa palabra. És important fer esport. O sigui, sí, és important, sí, tu els hi vens la moto, la canalla... però si ells no volen, jo no els hi obligaré mai a fer res que no vulguin. Ara, jo el que a vegades veus nens, no? Surts de... Bé, el dissabte al matí, el diumenge al matí, ves aquells nanos que dius ara m'emporten a futbol, però si no vull... Llavors estan clar. Fent un esport que vol el pare. Clar. És que fan, és no que hi ha molts nens que fan el que volen els pares. No el que volen ells, no? I és el que diu l'Anna, no? El fet de que la canalla s'ha de fer, o sigui, s'ha de dir, escolta, fes el que tu vulguis. O sigui, el que et vingui de gust, no el que et vulgui el pare o la mare. Ara, apretar-los i animar-los a fer esport, sí, el que sigui, caminar, córrer, saltar, bàsquet, el que ells es trobin bé, però fer-ne esport, sí, és bo. I els meus fills sempre han tingut molt... El ridícul els hi ha matat. O sigui, ells han sortit a fer... De pensar, ui, ho puc fer malament, em moro de la vergonya. Això els atura completament. I em deia, mama, jo de gran vull ser monitor d'aeròbic. Pues me parece estupendo, hijo. Mientras tú te ganes la vida y seas feliz, a mí me parece estupendo. Però nos quedamos ahí. I ara arriba la gran dicotomia. L'esport en edat escolar, on s'ha de fer? A les escoles o als clubs? Sembla que els objectius dels uns i dels altres no són ben bé els mateixos. Carles, ajuda'ns. La pràctica esportiva en edat escolar, clar, té aquesta doble vessant. La vessant de lleure més educativa i després la vessant una mica de club, on l'objectiu és guanyar. No ens enganyem, és així. Llavors els nanos entrenen moltes hores, i depèn de l'esport, han d'entrenar moltes hores per rendir. O sigui, hi ha esports que si realment el que vols és rendir i obtenir uns guanys i unes victòries, perquè són determinants, i estic parlant del rendiment, per això no, a mi no m'agrada tant aquesta vessant de l'esport, perquè és molt elitista, i perquè, a més, implica un tant percent de la població molt minso. I a mi em preocupa la ciutadania en general, no? Llavors jo crec que són dos productes que poden conviure perfectament, bé, i les famílies són els que han de decidir. L'esport en edat escolar, per potenciar que sigui un esport educatiu, la clau, si m'haguessis de demanar una única clau, la clau són els tècnics. I, per tant, la formació dels tècnics és la peça que farà possible que un esport esdevingui educatiu o no. Doncs, segons el que acabem d'escoltar, caldrà posar molt èmfasi en el lloc que triem perquè els nostres fills facin la pràctica esportiva. Ho fem, això? O els aparquem sense més? O sigui, mai hem après a deixar els nostres fills a ningú. Són nostres. No, sí que ens informem, és a dir... Però els valors els donem la família. El lloc on van els nostres fills, l'esport que practiquen no és només un esport de competició i prou. Per exemple, el Roger, el club de futbol, doncs és una escola de futbol, no? Llavors, d'alguna manera, sí que, evidentment, demanen resultats i que si el teu equip també pot... també competeixen. Pot però, bueno, la competició en si també és bona, eh? Vull dir, tampoc ha de ser dolenta. Però sí que els entrenadors transmeten els valors que a nosaltres ens agraden també, no? Esport, esport, esport. Ara ja sabem que és important per l'educació dels nostres fills. Ara endreçarem els perquès. Conclusions. L'esport és una excel·lent eina educativa. És una petita societat on infants i joves conviuen de manera lúdica. Mitjançant l'esport, eduquem valors. Guanyar i perdre, respectar el contrari, respectar normes i tolerar la frustració. A més, hi ha relació entre la pràctica d'esport i el rendiment acadèmic d'infants i joves. No ens preocupem pel resultat del partit del nostre fill. Preguntem-li si ha gaudit i s'ha esforçat. En l'esport es desperten emocions, alegria, tristor, enveja, ràbia... Per tant, és un bon moment per educar-les. Compartim l'esport amb els fills, practiquem-lo junts i veiem-lo junts. Va, que marxem.
Ara us aixequeu del sofà i amb els vostres fills aneu a fer una passejada en bici. Jo, per si de cas, us recomano una pel·li que us farà pensar sobre el tema d'avui. Quiero ser como Beckham, del 2002. Adeu, esportistes. La propera setmana us vull amb un parell de quilets menys. Que vagi bé.